però també podeu dir-me Jordi. Jo sóc de la Xina i per tant a casa parlo i parlem en xinès. Jo sóc estudiant, però treballo a temps parcial en el bar de la nostra casa. Estem a la plaça de Llibertat, amb una terrassa molt gran. I nosaltres oferim menjars tradicionals xinès i tapas. Us convido i convidem que veniu i proveu. T'esperem. Adéu.